El cementiri del Poblenou es va construir en els camps on s'estenien les teles dels industrials que més tard hi serien enterrats. Aquesta història va passar aquí. Ens trobem al cementiri del Poblenou, al carrer Taulat. Això que avui en dia és un cementiri plenament integrat a la ciutat, antigament havia sigut un prat d'indianes. Una de les primeres persones a enterrar-se en el cementiri del Poblenou va ser Gabriel Bonaplata. És un d'aquests primers fabricants d'indianes. Les indianes eren unes teles de lli i de cotó que s'estampaven de manera manual amb motius florals, bàsicament, i que van tenir molt d'èxit a la societat barcelonina i catalana en general de finals del segle XVIII i durant els principis del segle XIX. En un d'aquests prats d'indianes, l'any 1775, el bisbe de Barcelona, el bisbe Climent, decideix construir un cementiri. La ciutat de Barcelona en aquests moments ja estava molt densa, els cementiris es feien insuficients, a més eren insalubres, i es veu la necessitat de construir fora de muralles. Del cementiri del bisbe Climent no queda res. La construcció que veiem ara és de 1819 i és obra de l'arquitecte italià Antonio Ginesi. Antonio Ginesi, quan pensa aquest cementiri, pensa com una ciutat romana. Dos eixos, el Cardus i el Decumanus, i al mig un espai central que seria el Fòrum. Els nínxols els distribuirien una mica com en illes de cases, és a dir, seria un avançament del que després seria l'Eixample. Dit d'una altra manera, la ciutat dels morts s'anticipa a la ciutat dels vius. Pretenia fer un cementiri igualitari, racionalista, on no hi haguessin distincions socials. O l'única distinció social que s'admetia era els pobres que anaven a parar a la fossa comú i els que es podien permetre un enterrament que pagaven un nínxol. Com a màxim el que s'utilitzava era poder-se enterrar a terra, com es feia antigament a les esglésies. A partir de 1850 aquest cementiri es fa petit, el recinte primer, i l'arquitecte Joan Nolla és l'encarregat de fer l'ampliació. En aquesta ampliació el criteri ha canviat. Ja no es fa enterraments igualitaris, com es feia en el primer recinte, sinó que els burgesos, que han deixat de ser una classe social revolucionària a passar a ser una classe social conservadora i una classe social que vol aparentar el seu estatus, decideixen que no es volen enterrar amb la resta de mortals. La necessitat d'aparentar a vegades arribava a extrems que hi havia burgesos que compraven no només el terreny d'allà on feia el seu mausoleu, sinó també els terrenys al voltant perquè així ningú li pogués fer ombra en el seu mausoleu. La família Ricard és un dels grans industrials que es fa construir un mausoleu en aquest sector del cementiri. Les famílies tenien un arquitecte que treballava per ells, en aquest cas és Josep Fontserè, un dels grans arquitectes de la segona meitat del segle XIX a Barcelona, però no només es feia fer la fàbrica i les vivendes, sinó que també li encarreguen construir el mausoleu. I aquest mausoleu de Fontserè és un dels que té més interès arquitectònic. Erasme de Gònima és un exemple d'aquestes persones que abandonen, diguéssim, el primer recinte per venir a passar al segon recinte. Molt interessant el seu epitafi, una veritable biografia del personatge, que explica que era una persona molt senzilla i que del no-res, de Moià, que era fill d'una família de teixidors, va aconseguir tenir una de les fàbriques d'indianes més importants de Barcelona. Diuen que la millor. Un bon fil conductor per entendre aquest cementiri és la família Bonaplata. Hem deixat a Gabriel Bonaplata, un dels pioners de la industrialització i un d'aquests fabricants d'indianes, en el recinte primer. Els seus successors sí que decidiran venir en aquest segon recinte i construir-se un d'aquests mausoleus més impactants. La majoria de tombes que veiem aquí responen a l'estil eclèctic, és a dir, neoromànic, neogòtic i amb alguns elements del món clàssic. No trobarem gaire modernisme. Si volem veure modernisme, haurem d'anar a Montjuïc, el cementiri que s'inaugura l'any 1883 i que serà l'escollit per les grans fortunes per anar-se a enterrar.